La plaça s'omple d'alegria, sobre el taló i tothom mira, als marges la poesia. Ja fa 20 anys qui ho diria? Uns titelles surten d'un racó, de cop la fusta és plena d'emoció, el conte com una il·lusió. Silenci, comença la funció. Un malabarista que també ho escombra tot. L'ombra del Pinocho ha deixat de ser un ninot. I saps qui dibuixa el quadre de les estacions? 3 porquets i amb el llop 4 són. La puntual, amunt i avall, putxineres plens de vida i de tall. No és casual viure somiant una gran família i avui què t'explicaran? Aquests fils són invisibles, cuiden tots els nostres vincles. En un extrem hi ha un artista, en l'altre un equilibrista. Asseguts petits i grans, es comencen a moure unes mans, els ulls com en un romanç. Silenci o sou uns bergants? En Rinaldo el tremolista diu que prou, i dins de la panxa no hi neva ni prou.